és ben sabut, tot actor que es consideri com a tal haurà de destinar la major part de la seva vida artística al constant i infatigable desenvolupament de les seves capacitats interpretatives, amb l'objectiu de poder complir amb solvència suficient les diferents tasques que se li presentin al llarg del seu devenir escènic. Se t'ha mort el marit. Se t'ha mort un fill. Se t'ha cremat la casa. No, Juli César! Per mi parli les mans! Atenció! Pràctica número 20. Baralles i morts. No, mira, Mà bàsica. Flexionem les cames, mirem l'esquerra, mirem la dreta. Esquerra, dreta, esquerra. Hamlet! Fora d'aquí, tísica, llengua llarga! Ja! Sembla que estigui fent comèdia de l'arte. Mà bàsica, mal de cap profund, vagi a la mà bàsica dreta, gira la mà bàsica dreta, tira una pedra a la mà bàsica esquerra, salta la xarranca. Ricard III! Ahir ens va sortir molt bé.